La candidatura de Sí Tarragona ha carregat contra les obres d'ampliació de l'aparcament de Torroja. Posen en dubte la seva viabilitat econòmica, tenint en compte que ha costat 1,5 milions d'euros i hi haurà espai per 150 vehicles. També defensen que la nova sortida al carrer Bac generarà caos. Com a alternativa es plantegen la reconversió del dipòsit municipal en un aparcament dissuasiu o transformar el pàrquing Jaume I en un de convencional. L'alcaldable Marginer assegura que les obres de Torroja van en contra de les normes urbanístiques provisionals de la ciutat. Un moviment de terres espectacular, que a més això suposa un increment de preu encara més, perquè no, suposo que no devien saber que hi havia roca, el que vol dir que ha incomplert absolutament les previsions del nostre planejament. El nostre planejament el que preveia era una zona d'aparcament que s'integrés en el paisatge existent. Si algú pot dir si això és el que ha fet l'Ajuntament, doncs escolta'm, que m'ho diguin, només cal veure-ho.